Actualment estem en un context d'emergència climàtica, no? I a més som un dels països que més dependència energètica té. No? I això fa que, d'una banda, la societat no és propietària, no està empoderada amb aquesta producció d'energia i, a més, pateix les conseqüències d'aquest tipus de producció contaminant. Sí. I no m'agrada ser alarmista, però és que és la realitat. Vull dir, 7 milions de persones a l'any moren per la qualitat de l'aire, no? I a Barcelona, que tinc dades, són 3.000 persones. Cada any moren de forma prematura per la qualitat de l'aire, per malalties respiratòries. Jo sempre ho explico des d'accions que podem fer. Molta gent diu, bueno, el cotxe elèctric, al final, la transició del cotxe de combustió al cotxe elèctric és viable a nivell energètic perquè no tenim energia suficient al planeta i no tenim materials suficients com per construir tots aquests cotxes. Aleshores, forçosament haurem de pensar en compartir molt més en totes les capes, no? La societat i el nostre dia a dia. Així com en el cas de la mobilitat, que tu has nombrat, que tot i que la tecnologia és el cotxe elèctric, s'ha de fer un canvi, no? Un canvi de mentalitat, de passar a l'ús privat a passar a fer un servei. No? En el cas de l'energia i de la producció energètica passa el mateix. És evident que l'opció i la tecnologia serà la tecnologia renovable, no? Les energies renovables. Les grans empreses del sector elèctric, de l'oligopoli, s'han sumat també a això, fan campanyes de greenwashing i cada vegada en faran més, no? Però si només ens quedem amb el canvi tecnològic no hi haurà una transició energètica real, no? Per tant, hem de descentralitzar la producció d'energia que afecti apropar la producció a on es consumeix, no? Disminuir les despeses, les pèrdues de transport i generar riquesa als diferents territoris. Per tant, el repte també ha de ser a nivell no només ambiental sinó social. No? La ciutadania hem de ser partícips d'aquest canvi. És impossible, o com a mínim jo no ho puc permetre, comprar un cotxe elèctric i solucions col·lectives com la Som Mobilitat ens permet a través d'aquesta alternativa econòmica construïda de forma alternativa donar solucions individuals. O sigui, això què vol dir? Efectes pràctics. Jo em faig soci de Som Mobilitat, poso 10 euros, l'aportació del capital social, i ja tinc dret a utilitzar molts vehicles elèctrics compartits. I al final això és democratitzar la mobilitat elèctrica compartida, que molts cops es planteja d'una forma elitista. No, és que només es pot moure en cotxe elèctric qui tingui quartos. Doncs no, perquè amb 10 euros et pots moure amb cotxe elèctric i només quan ho necessitis, oi? I això al final ens porta a fer un consum molt més eficient dels recursos. És similar que el que passa també amb Som Energia, per exemple, amb les compres col·lectives, no? Les compres col·lectives de producció fotovoltaica a les teulades, i el fet d'ajuntar-se X famílies i presentar un concurs perquè les enginyeries, idealment de la zona, s'ocupessin de la instal·lació, no? i de l'enginyeria prèvia, ha fet poder obtenir producció a casa teva a uns preus més assequibles. No? Per tant, sempre que cooperem, guanyem. Totalment. I és molt important la cooperació entre cooperatives, valgui la redundància, perquè nosaltres ara mateix parlem d'aparcaments amb mobilitat elèctrica compartida, però això sí que és cert que en els propers anys nosaltres ens imaginem uns punts de mobilitat on, com tu comentaves, allà es produeixi l'energia, perquè allà on es consumeixi s'ha de poder produir. Espanya és el país d'Europa on la població viu d'una forma més vertical. I això què vol dir? Que el 85% dels vehicles a Espanya dormen al carrer. I això complica molt la transició a la mobilitat elèctrica, perquè recordem que qui vulgui tenir un cotxe elèctric ha de poder-lo carregar. Per això, vulguem o no, la mobilitat a Catalunya, a Espanya, haurà de ser compartida. Doncs això també passa amb l'energia, en el fons, perquè sí que és veritat, per exemple, aquest tema de compres col·lectives que he esmentat abans, ara mateix a Som Energia ho estem fent en habitatges unifamiliars, però realment la major part d'edificis és plurifamiliar, per tant, blocs verticals. I també ens hem de plantejar, un dels reptes és com fem autoconsum a les ciutats, en blocs de pisos. El nou decret d'autoconsum ens afavoreix el compartir,
I llavors com veure com compartim aquesta energia entre habitatge, entre altres usos que hi ha a la ciutat. Per tant, l'energia també s'ha de compartir, i més en blocs i a ciutats, que és on més energia necessitem. Hem d'intentar evitar concentrar la producció en només les zones on hi ha vent o on hi ha sol. Hem de buscar alternatives també en els llocs on més consum tenim, com és a les ciutats.